Marta, tu que vas a ser ajudant de Josep Pallach, tant a Bellaterra com aquí a Girona, i vas poder-lo conèixer com a professor universitari, però també com a persona, consideres que ara que hem estudiat tota la seva trajectòria el podem valorar com un exemple de compromís social? Sens dubte. Hem constatat durant aquest estudi que hem fet de Pallach que durant la seva trajectòria el compromís amb la societat es manifesta molt aviat. Es manifesta ja a la seva etapa adolescent, tant en política com en pedagogia, en educació. Es va afermant durant la seva etapa de joventut i es consolida del tot en la seva etapa a l'exili i en el seu retorn a Catalunya. D'això en parlarem a Dialoguem Josep Pallach, un exemple de compromís social.